de cara al campionat? Bé, crec que ens ha costat molt progressar. Sí que és veritat que li dono també molt mèrit a l'Atlètic Club perquè ells defensen molt bé, tanquen línies de passe, salten a les pressions, salten amb el central, salten amb el lateral, amb qui faci falta per igualar. I ens ha costat progressar en tot el partit. Crec que ens ha faltat entendre molt més que era guanyar duels, que era sortir d'aquesta pressió, jugar a segona línia per tocar de cara. Bé, ens ha costat moltíssim en el joc. No hem fet un bon partit avui. No hem estat còmodes. Pràcticament els primers 15-20 minuts hem estat bé, però després la resta doncs no. I no podem estar satisfets. Avui hem de ser autocrítics, pensar que hem de millorar molt per competir. Crec que avui era una oportunitat molt gran, crec que és perduda. Sí que és veritat que és un punt en un camp difícil, però em quedo que no tinc la sensació bona de que l'equip hagi pogut guanyar el partit. I per això avui decepcionat, però bé, hi ha partits i hi ha moments de la temporada que passa, que fas partits lletjos, que no et trobes. Les lesions segurament ens ha afectat d'alguna manera en l'equip, però bé, crec que no m'ha atacat bé, l'Atlètic s'ha defensat molt bé i l'únic punt positiu avui per mi és que hem defensat molt bé. Hem estat molt bé en defensa, ells ens han generat molt poquet, però nosaltres també. Hola, Xavi, Marta Ramon, en directe al Barça Juga a RAC1. Quin pes creus que han tingut les lesions per explicar l'empat? Com us han afectat? I en aquest sentit, quin és el grau de preocupació tenint en compte que teniu el Nàpols en un horitzó molt proper? Sí, evidentment segurament haurà afectat a l'equip, perquè són dos futbolistes molt determinants en el nostre joc, de la manera que volem jugar. Pedri tornava a estar molt bé, ha entrenat molt bé aquesta setmana i es trobava físicament molt bé. És una llàstima, i a Frenkie també. Frenkie estava molt determinant en el joc, molt participatiu i són dos baixes molt importants. És una llàstima perquè són... Imagino que les trobarem a faltar, avui també les hem trobat a faltar en quan han marxat del camp, però bé, l'equip ho ha intentat. De totes maneres, hem generat molt poquet, potser més amb l'entrada de Lamine hem generat més per la banda dreta, però bé, una llàstima, ens ha faltat aquest punt de garra, de dir, vinga, anem pel partit, crec. Per això és una mica avui la sensació de decepció. Adrià. Xavi, bona nit. Adrià Orets, en directo para el carrusel de la serie Moguts de Ser Cataluña. Decías ahora que al equipo igual le ha faltado este punto de garra y de ira por el partido. ¿Hasta qué punto tienes la sensación de que igual ha faltado un poco de ambición, sobre todo en el tramo final del partido, que igual el equipo ha preferido que no pasara nada? No sé si ha pasado esto o un tema físico. No, sí que pasa porque el vestuario está afectado cuando no gana y además sabiendo que era una oportunidad muy buena hoy. La palabra quizá no es ambición, que la he dicho antes, sino... de alguna manera creer más en lo que estábamos haciendo, que había salido muy bien en los últimos partidos. Pero bueno, también el Atlético ha defendido muy bien, no nos ha dejado progresar. Y sí, hemos empezado los primeros 15-20 minutos la sensación de que se podía ganar ese partido. Y luego hemos bajado, el nivel ha bajado mucho hasta el punto de que hemos generado muy poco en ataque. La palabra no sería ambición, sino sería quizá creer más, tener más fe en lo que estamos haciendo, porque era una oportunidad muy grande hoy. Buenas noches, míster Alfredo Martínez, en directo para Radio Estadio de Noche de Onda Cero. Me imagino que estás tratando de que Rafinha coja ritmo, pero Lamine Yamal ha sido suplente en los dos últimos partidos. No sé si tenía alguna molestia o algo. ¿No es un lujo para este Barcelona en ataque prescindir de dos partidos como estos de Lamine Yamal? Sí, y también de Joao Félix y de Íñigo y de, bueno, es el Barça, Y Lamine Yamal creo que llevaba no sé cuántos partidos jugando, acumulando minutos con 16 años. O sea, entonces nosotros hacemos una planificación para evitar precisamente estas lesiones que por desgracia nos están llegando. Hoy una fortuita que es inevitable y luego la de Pedri, que está en esta situación. Intentamos hacer esa prevención y de alguna manera repartir minutos para evitar este tipo de situaciones. Con Lamine lo estamos cuidando porque es un adolescente. O sea, no hay que olvidar eso. Hola, Xavi. Elena Condis, tiempo de juego de la cadena COPE. Acabas de decir que es una oportunidad perdida, que os ha faltado creer más, tener más fe, pero el equipo venía con buenas sensaciones después de golear al Getafe. Parecía que habíais reencontrado vuestro mejor nivel. ¿Qué ha pasado? ¿Por qué
¿Por qué ha caído esta confianza, sobre todo también en el tramo final? No, yo pienso que lo hemos dado todo. El equipo se ha vaciado, se ha fajado. Prueba de ello es que el Atleti nos ha generado muy poco en su campo. Aquí solo ha ganado el Real Madrid, pero no hemos estado bien en cuanto a progresar con el balón, a viajar todos juntos para campo contrario y tener la calma y la paciencia para atacar bien, ¿no? En la segunda, a ratos hemos encontrado a Fermín, hemos encontrado muchas veces el cambio de orientación a Cancelo, pero hemos sacado prácticamente poco rédito, ¿no? Por eso digo que nos ha faltado creer más en ese momento y en esas situaciones. Raúl. Hola Xavi, ¿qué tal? Raúl Fuentes de Radio Marca en directe, bona nit. Por la manera que tú tienes de entender el juego en este Barça, ¿hasta qué punto te cambia el paso a ti el no poder contar a partir de ahora sin Frenkie y sin Pedri? Gracias. Bueno, pues serán seguramente dos bajas muy importantes para nosotros. Son los que le dan personalidad al equipo, los centrocampistas para mí son vitales. Y bueno, pues tenemos a Frenkie, a Gavi, que no hay que olvidarlo, y a Pedri ahora en estos momentos quizá con lesión. Así que, bueno, vamos a ver que sea menos de lo esperado. Toni, sí. Hola, Xavi. Hola. Toni Martí, del diari Esport. Bona nit. Et volia preguntar si et frustra o tens la sensació que cada cop que aquest equip fa passes endavant i té una oportunitat per enlairar-se definitivament, es torna a produir una passeta enrere, com ha succeït avui. No sé si tens la sensació que es va repetint i això no permet deslligar-se del tot a l'equip en una gran nit. Sí, i també penso que no és excusa, perquè al final tenim molta desgràcia, molta. Avui amb les dues lesions jo penso que és una desgràcia tremenda, no? Dos migcampistes que tornaven a estar en molt bon nivell i se't cauen, no? L'equip ho nota. Però bé, que hem de fer molt més, està claríssim, no? Avui necessitàvem creure més en el que estàvem fent per aconseguir aquesta victòria que ens hagués donat un cop de puny sobre la taula i no el fem, però bé, és un punt i hem de seguir. Pol. Sí, bona nit, Xavi, Pol Hoyos per Dialèctic. Et volia preguntar, tornant a les lesions, per la de Pedri, no sé si hi ha un punt que et preocupa més, per si es pot assemblar més a el que havia tingut, i una mica també a nivell mental el futbolista com el recuperes, perquè l'hem vist sortir del camp plorant i bastant conscient que les sensacions no eren bones. Com es recupera en aquest sentit? Bé, doncs donant-li estima, recuperant bé, animant-lo, fent-li costat. Ha fet tot per recuperar-se bé, per estar bé. Hem cuidat tots els detalls i torna a passar. Bé, doncs hem de tornar-ho a fer i tornar potser a posar més de la nostra part també per ajudar-lo que no es torni a lesionar. Però bé, són situacions del futbol i tornarà més fort segur. Tornarà bé. Gràcies, bona nit. Gràcies.